I el cap de producció en l'obra de desdoblament de la carretera Palma-Manacor ha declarat avui al jutjat d'instrucció 5 de Palma el que investiga un presumpte desviament de fons públics en la gestió d'aquest projecte. Segons la Fiscalia Anticorrupció, va estar conforme en imputar a la Unió Temporal d'Empreses, adjudicatària de l'obra pública, factures d'obres de particulars. Es tracta d'obres de l'exdirector general de carreteres, Gonzalo Aguiar, que recordem que va declarar la setmana passada, i de l'enginyer i el zelador de l'obra de desdoblament, Francisco Orejudo i Gabriel Mestre. Aquestes partides s'haurien facturat fent-se passar com a despeses de l'obra pagada amb dobles públics.